Anem a parlar, hem deixat de costat la sanitat, anem a parlar d'ensenyança. I avui tenim aquí una escola centenària, de Rubí, concretament, la Regina Carmeli. Anem a presentar ràpidament a l'hermana Melchora, directora de l'escola, Carmelita també. Gràcies per estar amb nosaltres. Gràcies. Anem a presentar també a la seva directora, bueno, coordinadora, en aquest cas de cicles, que és l'Ester Solera. Bona tarda. Que a més també és mama del col·legi també, que tens 2 fills en aquesta escola. I tenim 2 alumnes que ens parlaran també del seu tarannà aquí a l'escola, com és la Jun Perea, Jun, gràcies per estar, i el Xavi Bertram. Bona tarda. Però abans, Xavi, abans de posar-se en situació, de parlar de l'escola, de fer una entrevista a fons, anem a veure unes imatges de l'escola, que així la gent que esteu a casa també pugueu veure una mica de què parlem. Vinga, anem a ficar aquest vídeo. Actualment el nostre col·legi imparteix els ensenyaments del segon cicle d'educació infantil, educació primària, educació secundària obligatòria i cicles formatius de grau mitjà, gestió administrativa, cures auxiliars d'infermeria, que fem cas AAEE. L'objectiu principal del nostre projecte educatiu del Regina Carmeli és facilitar als alumnes, amb la col·laboració de les seves famílies, una educació integral mitjançant el desenvolupament harmònic de tots els valors humans, cristians, morals, intel·lectuals i afectius. De tal manera que nosaltres intentem conèixer cadascun dels alumnes que passen per les nostres aules, des d'infantil fins a secundària o bé a cicles formatius, ajudant-los en el seu procés d'aprenentatge i també de creixement personal. El que intentem fer com a distintiu és adaptar-nos a les necessitats concretes de cadascun dels alumnes, intentant adaptar-nos al seu ritme d'aprenentatge, que no siguin els alumnes el que s'adaptin al que nosaltres volem transmetre, sinó nosaltres el que realment ells primer volen aprendre i, per una altra banda, segons les seves necessitats i el seu ritme d'aprenentatge. Quin és un dels objectius principals que nosaltres ens proposem? Doncs és educar aquests alumnes que tenim pel món futur i descobrir tot el que serien les necessitats i demandes que hi ha a les fàbriques, a les empreses o una miqueta en el món dels serveis. Dels reptes que nosaltres ens proposem com a centenari o començament del segon centenari seria sobretot estar al servei o continuar estant al servei de la població, intentant donar el que seria una educació actual mitjançant les seves necessitats, adaptant-nos a les noves tecnologies i adaptant-nos a la manera que tenen ara els alumnes de ser educats. Sobretot també el que intentarem fer és proposar-nos ser un centre on realment la llengua anglesa sigui una de les llengües més importants, a part del castellà i del català, però sí que realment intentem també obrir als alumnes aquest món o aquestes necessitats socials que també tenim. Com a repte principal, continuar servint, continuar ajudant i donar el millor que tenim en el Regina Carmeli, que és fent que les famílies se sentin família dins de les germanes carmelites de Sant Josep. El Regina Carmeli és un centre modern, actiu, dotat de les noves tecnologies, arrelat en la tradició, però amb una gran projecció de futur. Conduït per la Congregació de les Germanes Carmelites i complementat en la seva tasca per una comunitat educativa amb empenta i il·lusió, és definit com a centre cristià, obert a la diversitat, a l'actualitat i als canvis socials. Un col·legi, en definitiva, on es treballa dia a dia per oferir als alumnes una formació integral que inclogui valors humans i coneixements culturals, fent realitat les paraules de la fundadora Mare Rosa. Per educar un nen cal un cor ple d'amor i comprensió. Doncs, bueno, què han estat veient? Maco, el reportatge aquest de l'escola. Aquí hem pogut veure una mica tot el que envolta l'escola, el centenari concretament, cicles, educació obligatòria. Escolta'm una mica, 100 anys d'història, hermana Melchora. Aquí concretament no parlaves tu, parlava l'anterior directora, l'hermana Susana García, que ara actualment té un altre càrrec, no? I el vas agafar tu, no?, com a directora? Sí. Nosaltres el que fem és, la mare general i el seu consell determina quines són les germanes o professors que poden ser directors o directores de l'escola.
i en aquest cas, en aquest any del centenari, ella ha estat escollida vicària general i per tant, em va nomenar... T'ha tocat a tu, assolir aquest rango de jefa, entre comillas. Oye, 100 años de historia, que se dicen pocos. En los orígenes, porque la escuela bien es cierto que es del año 62 concretamente. Sí. Pero sí que es verdad que la historia de las carmelitas, concretamente en esta zona, se remonta 100 años atrás ya, ¿no? Sí, al 1915. Concretamente. ¿Vale? O sea, estamos ahora en el año del centenario. En el año del centenario. En aquel momento las religiosas de nuestra congregación se dedicaban a cuidar a los niños de los hijos de los trabajadores de las colonias industriales de Cataluña y también a cuidar a enfermos a domicilio, sobre todo enfermos contagiosos. Y en aquel momento el señor Bertrán, uno de los industriales de Rubí, lo que hace es invitar a nuestra fundadora, la Madre Rosa, a venir a Rubí con hermanas para dedicarse a cuidar a los hijos de los trabajadores de sus fábricas. Y es para eso para lo que venimos en un momento. O sea, hacer una labor social encomiable, como no puede ser de otra manera. En el año 62 se crea Regina Carmeli, ¿vale? Y de alguna manera empezamos este proyecto educativo que hasta la fecha, hoy en día, ya tenemos casi 1 millar de alumnos, Nos faltan unos poquitos que yo creo que los conseguiremos a partir de ya mismo, ¿no? Sí. Ahora que abrimos puertas abiertas y de que de alguna manera comienzan las nuevas matriculaciones. Explícanos un poco. Hemos estado viendo en estas imágenes, en este vídeo concretamente, diferentes fases, ¿no? Primaria, hemos visto eso, hemos visto ciclos, es decir, cubrimos todo un poco, aquí, o sea, desde que el niño entra, que puede ser desde P3 a lo mejor, ¿no? Desde que son chiquitines, se dejan la guarderia, o a l'escola Bressol en aquest cas, fins que ja decideixen marxar, no? I avorrits d'estudiar, o en alguns casos decideixen quedar-se i continuar formant-se. Exacte, sí, els nens poden venir a l'escola des de P3 fins a quart d'ESO, tota l'educació obligatòria, i després poden continuar estudiant cicles formatius de grau mitjà, el curs d'accés a grau superior, o inclús també el curs d'animació d'activitats físico-esportives, que és un grau superior d'esports. Quin és el projecte educatiu realment que teniu? Què tens tu en el teu cap, com a directora? En el meu cap està educar els nens i els joves, els adolescents i els joves que venen al nostre col·legi des de petits fins on arribin, que realment siguin unes persones educades, que sàpiguen estar, que tinguin uns coneixements productius, que allí on vagin puguin dir que són de Regina Carmeli, però que sàpiguen estar, saber estar, sobretot. Anem a remarcar una cosa important. De vegades la gent, quan parlem d'una escola religiosa, tenem a confondre els termes. Vull dir, parlar d'una escola religiosa no vol dir adoctrinar a ningú. En tot cas vol dir educar en valors. I de fet, siguin religiosos o no, els col·legis, sigui l'escola que sigui, els valors són fonamentals i seria imprescindible. Jo crec que és el vostre, de fet, el tarannà real de l'escola és aquest, l'educació en valors, després que cadascú faci el que vulgui, però l'educació en valors, no? Sí, sobretot el respecte. És igual que una família sigui creient, no sigui creient, que una família... És igual, sobretot el respecte a tothom. Perquè de vegades, hermana, de vegades sí que és veritat que pensem, ostres, tu, una hermana, religió, ostres, tu, no, hi ha una imatge predefinida a vegades. Sí, i això és un error, no podem prejuzgar a ningú. És una escola que porta des de l'any 62 a Rubí, que és una població amb una bona població i consolidada, que amb quasi 1 millar d'alumnes, ostres, tu, algú ho farem bé, Sí, algú ho farem bé, hi ha molta gent que té confiança. De fet, aquí tenim 2 nens, un concretament és el Xavi Bertran, que des del P3 portes a l'escola, concretament vol dir, i continues, i continuarem, després parlarem amb tu. També tenim a l'Ester Solera, que tu ets la coordinadora de cicles, en aquest cas, ja parlarem de cicles, però també ets mare d'alumnes d'aquesta escola, no? Per mi és molt important la relació família-escola, no? Com es viu realment, Ester? A veure, clar, jo també soc professora de l'escola, però tinc 2 nens, un que fa segon i un altre que ara mateix fa P3. No faràs trampes, no? No s'aprovaràs per aprovar, Això són coses que es pregunten, el seu fill ha aprovat, no? I una de les coses que em va decidir per portar els meus nens al Regina, bàsicament és que el Regina és com una família, no? Llavors, clar, sempre estan obertes les portes per tots els pares i totes les mares que portem allà els nostres fills. Jo penso que és molt important destacar que nosaltres portem el millor que tenim, que són els nostres fills. Per tant, hi has de confiar molt en l'escola. I els nens se senten molt acompanyats durant tota l'època que estan allà escolaritzats. I quan marxen troben molt a faltar el fet d'anar acompanyats durant tant de temps. L'important de l'escola també és que no tots els docents són religiosos, vull dir que n'hi ha gent que no ho és també. Aleshores, escolta, una part important d'aquest projecte
per vosaltres, ho sé, és l'anglès, no? Imprescindible. Bueno, de fet és que és obligatori avui en dia, vull dir, el que no sàpiga anglès d'aquí uns anys, nens, malament, no tindrem feina, Importantíssim formar-se amb l'anglès, I ja ho veurem si amb el xinès i el rus també, d'aquí no gaire. Vull dir, és un projecte que estàs aquí engrescada, impulsant i projectant, no? Començarem amb un projecte d'Oxford Quality, és a dir, tota la qualitat de la llengua anglesa dintre de l'escola, i també el que farem serà ser un centre examinador dels exàmens oficials d'anglès. A partir del juny, sí. Com s'aconsegueix? En qualitat, no? Sí, en qualitat, treballant molt i dia a dia. Dia a dia. Fantàstic, perquè a més això denota que teniu qualitat i que d'alguna manera si Oxford se mete será por algo, ¿no? No se mete con cualquiera. Parte importante dentro de l'escola també, tot el que són les hores fora de les hores lectives. Vull dir, el vostre projecte d'extraescolars és immens, vull dir, hi ha una quantitat d'opcions perquè a més suposo que d'alguna manera el que vulgueu és que els nens es puguin interrelacionar i tenir activitats fora del que és l'aula, que de vegades, ostres, tu entre un soport, estar en classe, que tinguin una mica de vida, no? També. Com enfronteu el tema dels extraescolars, exactament? Mira, les extraescolars, primer, són també els valors, estendre els valors de l'escola a totes les activitats extraescolars i ser unes extraescolars molt obertes, són unes extraescolars obertes a tota la població de Rubí i de fora, hi ha vegades que ha vingut ve gent de fora, perquè Sant Cugat, que està molt pegat, Terrassa, suposo que també, no? És això, és tota una oferta, gent del Vallès, tota una oferta d'extraescolars esportives, un pavelló des de les 5 de la tarda fins a les 12 de la nit obert, i després també extraescolars d'anglès, de robòtica, diferents... De fet, aquí al monitor van passant unes imatges, que ja parlarem, això són per nens més grans ja, tot el que és el cafè, ja parlarem també del cafè, on aquí ja és més l'esport, l'aventura, el risc. Bueno, vosaltres què? A l'escola, com esteu a l'escola? Com us tracten a l'escola? Esteu contents o no? Sí, sí, molt. Xavi, com descrivim l'escola aquesta? Imagina que ara n'hi ha un pare aquí a casa que ens està veient i el seu nen diu, ostres, poder sigui un moment de portar-lo a aquesta escola, no? Pues jo la descriuria com una escola que té molt més a donar i molt més futur. Jum, algo positiu, de l'escola. Doncs, sobretot els professors, ens ajuden moltíssim a... Esteu contents amb els professors? Us agraden? Sí, sí. Què té de tenir un bon professor perquè sigui un bon professor? No sé, suposo que el més important per mi és que vagin els alumnes amb ganes a les classes, perquè hi ha algunes que llavors dius, oi, no tinc ganes, llavors no poses les ganes per aprendre. És importantíssim, no?, que un docent sigui transmetre, no?, perquè això ho hem viscut els que ja són de la nostra generació, que jo soc una mica més gran que vosaltres, pero todos han tenido aquel profesor soporífero, antiguamente se tomaba en clase, con el cigarro allí, sentado en su mesa. A mí eran de los que me daban en la mano, yo estudié en Cristo Rey y me daban en la mano con la vara, ¿no? Yo era un poco rebelde, pero es importantísimo que el docente se sumerja, ¿no?, con el alumno y que de alguna manera lo haga partícipe de la clase, ¿no? Que no sea un autómata, ¿no? O sea, sois partícipes, son una menos, ¿no? Sí, mucho. ¿Es fácil hacer amigos? Sí, nuestro cole sí. Sabéis que cuando llega un alumno nuevo a la escuela normalmente se queda un poco ahí arrinconado, ¿no? Incluso sí que sé que ha habido muchos alumnos que han llegado a la escuela, hermana, que han venido con problemas de otras escuelas y que de alguna manera, pues bueno, no se acababan de integrar, ¿no?, por los motivos que fueran o fuesen, y aquí habéis conseguido que se integren y de hecho, pues bueno, con buenos resultados incluso, ¿no? Sí, és el que ha dit l'Ester, ¿no? És un ambient de família, un ambient acollidor. És molt important, de vegades tenim nens que a l'escola van malament, no? I van malament no perquè siguin tontos, no és el cas, van malament perquè potser no es troben a gust, perquè els companys no són els adequats, perquè els professors d'alguna manera tampoc saben com tractar-los, és millor treure de sobre el problema o acomiadar una setmana a casa, no?, metre de sobre, que no ficar-se, no? Aquí el més important és, m'imagino, suposo que també teniu un equip de psicòlegs, no?, que estan a sobre dels nens, no? I quan hi ha algú potser que es desvia, tractem d'endreçar-lo, no? Sí, sobretot en diàleg amb els nanos i en diàleg amb la família. I el veure a poc com es pot fer que aquest nen continuï en la mateixa línia que la resta. Abans parlava, fora de càmera, abans de l'entrevista que hem tingut anterior amb el director de l'escola de Centre Politécnics, de que ara els pares apoyen més els nens que no pas els professors, quan antigament, quan un professor et cridava un pare, ostres tu, la mare te donava una colleja i te quedaves tranquil·lo, no? Ara parece que no, que de vegades, home, tenim de tenir una mica de mesura, no?, un equilibri, no? O sigui, primer anem a sentir què passa al nen, després anem a averiguar si tenen o no tenen raó, no? Però suposo que us trobeu en casos, no, Esther, que de vegades els pares són molt intransigents, no? El meu nen és el meu nen i és perfecte. No, però jo sempre penso que és molt important el que ha dit abans la hermana, que hi hagi molt bona comunicació i col·laboració entre la família i l'escola. En aquest cas, si els dos van a la una, doncs aquell problema va minvant i va desapareixent.
i està, i que realment el nen se senti que ja és important, no? Perquè moltes vegades et venen nens que venen d'altres escoles que han estat rebutjats, no? O que a vegades et venen molt etiquetats. I a vegades el que un nen necessita és que no l'etiquetin, sinó que se senti acollit a l'escola, que se senti part de l'escola, que és un més. Tu vas començar al P3, no? Sí. Avui estàs ja A quart d'ESO. quart d'ESO. I tu vas començar al P3 també? P3 també. O sigui que normalment els alumnes comencen des de petits i acaben, no marxen. No. Això és que esteu contents, no? Sí, Molts molt. amics, m'imagino. Activitats Sí, que clar. ja feu o no? Us apunteu als extraescolars també? Participeu? Quan érem més petits, Sí, quan érem més petits, quasi totes. Ara ja n'hi ha altres històries, no? Ja tenim el Tenim mòbil, el altres. WhatsApp, totes aquestes coses que No. nos despisten. Però n'hi Tenim ha altres. altres extraescolars Sí. que Que us agraden ens més. agraden més. A nivell d'equipaments, que esteu contents o no? Sí, Patis, laboratori, sí, Sí, està informàtica, ordinadors, de tot. tot Sí, molt ara bé. està... Bueno, Melchora, doncs jo que tinc que fer felicitar-te, no? Per l'escola que tens. A l'Ester, la setmana que ve tornareu, parlarem de gent més gran, ja no d'obligatori, sinó de cicles, en aquest cas. Parlarem del projecte del CAFEM, que és una cosa molt xula, que vols explicar, i tot això que estem veient aquí darrere nostre, no? Concretament, aquest tipus d'activitats. I parlarem de moltes més coses. Recordar que aquesta escola la tenim al carrer Sant Sebastià 34, a Rubí concretament, que tenen un telèfon que és el 93 699 03 53, i per posar-se en referència, per si algú no sap on està, que està molt cèntric, si sabeu on està el Jugat de Rubí, i dic aquest Jugat perquè és el que envolta el que és Sant Cugat i tothom té d'anar per allà si té qualsevol contratemps a la seva vida. És el que està just darrere, vull dir que és molt fàcil de trobar, molt fàcil d'accedir. Tenen 2 edificis, unes instal·lacions, com hem vist abans, molt grans, i ara quan vosaltres marxeu, no marxeu perquè posarem un dia a l'escola, no? Això sí, amb una música de fons molt maca, i podeu veure una mica el tarannà dels nens com entren, com surten i com viuen l'escola. Quedem per la setmana que ve. Esther, hermana Melchora, directora de l'escola. A la Jum i al Xavi, gràcies per venir, per estar amb nosaltres. Ja sabeu, a les xarxes socials hem estat a la tele i a fer gresca amb la Regina Carmeli. Està clar. De moment nosaltres aquí, amb la Regina Carmeli ho deixem, però no marxeu perquè continuem com sempre amb més coses aquí a la veu de l'empresari.